Benvinguts i benvingudes a un nou podcast, a un nou episodi. Avui en aquest episodi parlarem d'un tema que està en boca de tots, que és el SIBO, un terme relacionat amb la salut digestiva i que normalment es coneix com un sobrecreixement a nivell de l'intestí prim, d'aquest sobrecreixement bacterial. Es tracta d'una condició que sembla que afecta a moltes persones i, per tant, també des de l'Oficina de Farmàcia creiem que és un tema que ens podem formar. Per això contem avui amb l'Anna Paré. Ella és graduada en Nutrició Humana i Dietètica i també és farmacèutica, així que té les dues vessants que avui ens serviran moltíssim per conèixer una mica més aquest tema. Ens trobem a l'aula magna de la Facultat de Farmàcia de la Universitat de Barcelona, just abans de començar la sessió inaugural del curs, on també explicarà amb més detall aquest tema. Així que, Anna, benvinguda, com estàs? Moltes gràcies, contenta de ser aquí, perquè és un entorn molt bonic i privilegiat. I tant. La veritat és que l'Anna tampoc no és la primera vegada que ve als nostres formats formatius com a docent i també a la teva activitat professional combines passar consulta com a dietista nutricionista amb activitat com a divulgadora i com a docent. Així que és un plaer tornar a comptar amb tu avui. Gràcies. Molt bé. Doncs per començar, ens podries explicar de manera senzilla què és exactament el SIBO i per què passa? Mira, doncs el SIBO, com has comentat tu, és el sobrecreixement bacterià a l'intestí prim, o sigui, realment SIBO són les inicials de sobrecreixement bacterià a l'intestí prim, però aquest és un concepte que sabem que a dia d'avui ha evolucionat, que no sempre es tracta d'un sobrecreixement, no sempre és bacterià, sinó que també pot ser ocasionat per altres microorganismes i que ens ho mirem més com una disbiosi intestinal, com un desequilibri dels diferents microorganismes que hi ha a l'intestí. Sobretot a nivell d'intestí prim, aleshores hem d'imaginar-nos que a l'intestí prim arriba tots aquells nutrients que estan en procés de digestió i absorció. El fet que hi hagi aquests bacteris, majoritàriament són bacteris, també pot haver-hi d'altres microorganismes, però majoritàriament són bacteris, el que fan és fermentar aquestes fibres, aquestes restes alimentícies que estan arribant a l'intestí i aleshores creen gran quantitat de gasos. I els gasos són el que produeixen la majoria de símptomes de les persones que tenen SIBO. O sigui, és un terme que està una mica en construcció, en evolució del que acabarà sent. Sí, és un tema molt novedós. Realment, potser fa un parell d'anys que estem parlant de SIBO. No ho vam estudiar a la carrera, ho hem après recentment. També sempre hem d'estar actualitzant-nos, no? I se'n parla moltíssim perquè també es fa molt més diagnòstic a dia d'avui del SIBO. Però que pot ser que vagi evolucionant, perquè el fet que sigui tan nou també, això implica que es faci molta investigació i que estem aprenent constantment. I comentaves abans la relació de quan la persona menja, que després comença a aparèixer aquesta sintomatologia. Per tant, com afecta la dieta en aquest procés? Hi ha aliments que es restringeixen o que s'han d'evitar per millorar la condició de SIBO? Sí, realment quan tenim una persona amb un diagnòstic de SIBO, sempre els millors resultats en el tractament és quan es combina, per una part, els canvis que s'han d'anar aplicant a la dieta amb un tractament farmacològic o bé amb complements alimentosos. Per part de la dieta, el que fem és l'anomenada dieta baixa en FODMAPs, que és una dieta en la qual es retiren durant un període d'unes 4, 6, 8 setmanes tots aquells hidrats de carboni que fermenten a l'intestí, que majoritàriament estan en els aliments d'origen vegetal, però que també trobarem, per exemple, el cas de la lactosa, que estan als làctics, i totes aquestes fibres que són les que fermenten en l'intestí i produeixen aquests gasos. I comentaves també alimentació combinada amb suplementació. Hi ha tractaments naturals o suplements que realment esteu veient que milloren en pacients amb SIBO? Sí, jo sempre explico als pacients o qualsevol persona que em pregunti sobre aquest tema que la meva manera d'entendre el SIBO i la de molts professionals és un tractament per fases. I poso una similitud que dic, mira, si tu tens un hort ple de males herbes, el primer que fas és treure les males herbes, després abonar aquesta terra perquè estigui bé i plena de nutrients, i després finalment hi plantes el que tu vols plantar. Doncs seria un procés similar. Aleshores el que fem en el SIBO és primer anem a eliminar aquest sobrecreixement, anem a eliminar aquests bacteris o en el cas d'arquees, que també pot ser un tipus de SIBO.
anem a eliminar-ho i ho podem fer combinant també a la dieta, també sempre és present amb un tractament que pot ser farmacològic o bé amb complements alimentosos, en aquest cas s'utilitzen molt els olis essencials perquè tenen una activitat bactericida. I després ve una altra fase que és reparar la mucosa intestinal, recuperar la funció de permeabilitat intestinal, fem que aquesta barrera intestinal estigui en un bon estat i finalment s'aporten els probiòtics per tornar a reequilibrar la microbiota. Això és el més bàsic. Després, en funció de les característiques de cada persona, pot ser que necessitem aportar enzims digestius o algun tipus de procinètic o altres complements que ens ajuden també amb el tractament. Personalitzat sempre, no? Sempre. Clar. I en el dia a dia, i amb les seves pujades i baixades, coses bones i no tan bones, aspectes com la qualitat de la son, l'estrès, tot això té un impacte en el pacient amb SIBO? Ho veieu més? Hi ha una relació? Sí, realment, diem que el SIBO és una conseqüència. Per tant, nosaltres veiem el SIBO i el tractem, però hem d'anar a buscar les causes d'aquest SIBO, perquè si no tractes les causes, que això no és fàcil, és molt probable que hi hagin recaigudes o que al cap d'uns mesos o d'un any inclús puguin tornar a aparèixer aquests problemes. I aquí és quan anem a buscar les causes, que moltes vegades el que tu anomenaves, l'estrès és el gran mal que tenim a dia d'avui. I quan una persona està estressada, fer la digestió no és una prioritat, perquè el nostre cos ha de solucionar altres temes. I tot això va afectant tot el procés de la digestió i pot ser un factor dels que t'arriben a portar un SIBO. O sigui que sempre és important entendre l'estil de vida i tenir la màxima informació de cada persona per poder anar després a tractar d'on ve l'origen del SIBO. Sí, això seria ideal, no quedar-nos en la fase simplement simptomàtica, eliminació d'aquest símptoma de gasos, del que sigui. Sí, això pensa també que moltes persones es queden només amb la primera fase, que és el tractament antibiòtic, i no fan, o bé la dieta i el tractament antibiòtic, però no segueixen amb les fases de reparar la mucosa intestinal i recuperar la funció de barrera intestinal, que per mi també és molt important, perquè és com fer el tractament a mitges i després també és més fàcil que hi hagin recaigudes. Per això també des de la farmàcia convé saber-ho per poder donar aquestes indicacions, aquestes recomanacions, si ens trobem en el cas d'un pacient que ens ve simplement a buscar un antibiòtic pel SIBO. Clar, i deies també que suplements, no? I penso en probiòtics, que a més és un tipus de complement nutricional que podem donar sense recepta i que inclús el pacient el pot demanar, el pot sol·licitar. Llavors, aquí sí que deu ser això un festival, no? Perquè clar, SIBO, dius probiòtic sí, probiòtic no. A veure, jo la meva opinió és la primera fase no, perquè estaríem aportant encara més microorganismes en un lloc on ja n'hi tenim molts. Aleshores, la meva forma d'entendre-ho sempre és primer fem neteja, després ja aportarem els probiòtics. I és cert, quan parlem de probiòtics hem de tenir molt clar que els probiòtics tenen nom i cognoms, que no serveixen tots pel mateix, sinó que hi ha uns estudis al darrere i sabem que hi ha determinades cepes que estan indicades per una diarrea, d'altres que estan indicades per un restrenyiment o per intoleràncies alimentàries, i aquí també està la funció del farmacèutic, de conèixer els productes que tenim i poder recomanar el més adequat. No, està clar que sense aquesta orientació és molt complicat. I hi ha gent que després d'haver finalitzat totes aquestes fases torna a recaure? És a dir, el concepte de recaiguda en el SIBO... És possible, és possible. Jo no m'he trobat gaires casos, per exemple, jo a nivell de consulta no m'he trobat casos. Normalment els pacients que tinc en qüestió de 3-4 mesos milloren molt amb la simptomatologia, però és tal qual et comentava fa un moment, si tu tornes a cometre d'alguna manera els mateixos errors o tornes a menjar malament, a no mastegar, menjar de pressa, estar sempre corrent d'un costat a l'altre, la qualitat del que menges, tot això, doncs al final et tornarà a afectar a les teves digestions. Potser no serà un SIBO, potser serà un altre problema. Potser serà un problema d'hiperpermeabilitat intestinal, però tot i així
és millor... Està clar que ha d'haver un Fer-ho bé. manteniment, no? El que sempre diem, no? Que és molt fàcil de dir, no? Bons hàbits de vida, bons hàbits alimentaris, però a vegades tan difícil d'aconseguir que el pacient ens cregui i nosaltres mateixos portar-ho a terme, no? Sí, i sobretot quan també el pacient hi ha de posar de la seva part. Clar. Saps? Perquè el tema de la gestió de l'estrès a vegades implica fer canvis. Sí. I implica fer canvis doncs, a nivell del teu dia a dia, dels teus horaris, de les teves prioritats, de com t'organitzes. I és important perquè tots anem una mica accelerats. Totalment. I no tenim aquest moment de posar pausa i de pensar, ostres, potser no vaig pel camí adequat, què puc fer jo per canviar aquesta situació? I aquí és una feina que costa més de fer, a vegades també hem de recórrer a altres professionals, com poden ser psicòlegs. I és important perquè aquesta persona ja faci un canvi definitiu. Clar, que sigui un hàbit, no? Que es converteixi en alguna cosa més permanent. Doncs jo espero que, com a mínim, amb l'estona de la formació d'avui, tots els assistents tinguin una estona també de calma per poder reflexionar sobre aquest tema, puguem aprendre molt, perquè aquí hem fet 4 pinzellades, però és un tema que, com dius, està en evolució, està actualment en estudi i, per tant, segur que n'aprendrem molt amb la teva sessió d'avui. Gràcies. I fins aquí una mica l'episodi que us volíem portar així com unes pinzellades d'aquest tema. Així que agrair-te molt que estiguis avui aquí en el nostre episodi. Ha estat interessant ja veure que no era com podíem imaginar que seria aquest tema de SIBO. I res, us esperem en propers episodis per seguir parlant de temes de salut, d'actualitat del nostre sector farmacèutic i de novetats, i també en futures formacions que segur que, com dius, temes de nutrició, psicologia o temes de sistema nerviós i altres patologies, com ja hem parlat moltes vegades tu i jo, és un triangle de les Bermudes que hem d'explorar i molt més. Sí, és així. Moltes gràcies. A vosaltres. I no res, us esperem en propers episodis. Moltes gràcies.